precisament fa 10 anys, a Castellfollit del Boix va néixer un projecte que tenia com a objectiu, que té com a objectiu, vaja, utilitzar la llana per fer-ne productes artesanals, un fenomen que us descobrim a través del següent reportatge. A la meva mà hi tinc llana ripollesa, però som al Bages, a Castellfollit del Boix, perquè en aquest poble hi ha el projecte Cal Sargantana, un projecte que lidera la Marta i que d'aquesta llana en fa productes artesanals de tot tipus. Com arriba aquest projecte de Cal Sargantana en aquest poble del Bages? Doncs mira, a veure, va ser d'una manera bastant casual, és perquè bueno, em va arribar a les mans un taller que havia fet una noia del poble de llana i llavors em va cridar molt l'atenció perquè, clar, la meva família tenen doncs, aquí dalt 350 ovelles ripolleses i vaig pensar, ostres, això és interessant per tot aquest excedent de llana doncs, que hi ha. I bueno, a partir d'aquí vaig començar doncs, una mica a investigar. Un excedent de llana, que són 300 quilos de llana a l'any, que no se'n fa gairebé res. Bueno, no se'n fa res. Ara actualment es pot considerar que és un rebuig. Les ovelles s'han d'esquilar un cop a l'any, quan arriba la calor és una necessitat que tenen, i llavors per la seva pròpia salut. I aquest excedent de llana, doncs, ara mateix no se'n fa res, no te'l venen a buscar, ara mateix és un rebuig. El que em faig jo és feltre, i el feltre doncs, seria com compactar, com unir la llana amb les fibres, i d'aquesta manera tu pots donar-li formes, i és un altre concepte doncs, de poder transformar doncs, aquesta llana, i és molt vistós, i la veritat és que és una altra manera de poder doncs, donar un altre ús a la llana. Doncs Marta, ens ho ensenyes? Sí, doncs si voleu, passeu i us ensenyo. Som-hi. La llana ripollesa t'arriba així i llavors la pentines. Exacte. Bueno, la puc pentinar, això és neta, simplement neta, sense pentinar. Per poder-la transformar en feltre, el que fa falta és que estigui pentinada i que es coneix com a cardada. I és un procés que aquesta m'ha arribat fet, però també el puc fer jo. Es fa amb aquesta màquina, que és una cardadora, aquesta ja és una cardadora així una miqueta més gran, perquè la manual seria, per exemple, aquesta, ja es veu, i aquesta seria ja més gran per poder treure peces senceres ja cardades. Què en surt d'aquesta llana cardada? Mira, jo el procés que faig és d'enfaltrat, i faig un enfaltrat manual, que el que es tracta és d'anar unint les fibres i el pèl de la llana. La llana té unes petites escames que el que fas amb el sabó és anar-les unint i es queden enfaltrades. Seria com encongir una peça de roba, com quan poses una peça de roba a la màquina i se t'encongeix, el que estàs és enfaltrant. D'aquesta llana compactada, Marta, en surt aquest drap de llana que tens aquí a les mans. Exacte. Ja quan acabes tot el procés, tu agafes aquest tros de llana que ara està encara ensabonat, el rentes, les bandeixes, i un cop eixugat, doncs queda així. És un teixit sense trama, però és un teixit compacte. Ens has preparat una mica d'aparador. Aquí tenim de tot, des de torretes fins a pastilles de sabó. Marta, això com ho fas? Doncs mira, això és un sabó que està enfaltrat i bàsicament el concepte és que la llana fa d'esponja. El sabó està dintre, l'embolico amb la llana i llavors doncs, té això, no? Una esponja incorporada. Al cap i a la fi tot és orgànic. Exacte. És ben bé que és tot natural, 100% natural. Tot sostenible, que també deu ser un dels valors d'aquest projecte de Cal Sargantana. Sí, de fet, vull dir, és una mica intentar tancar el cercle des de la matèria prima d'obtenir-la, netejar-la, processar-la i que després, si qualsevol d'aquests productes doncs, és orgànic, és una proteïna, la llana, és a dir, que si es fa malbé s'acaba tornant a la terra.